Bon dia des de Bunyol. Falten pocs minuts per a les 11 del matí d'este últim dimecres del mes d'agost, el que significa, clar que sí, que la tomatina, un any més, està a punt de començar. Este és l'aspecte de la plaça del poble i els carrers del voltant. A aquestes hores ja no cap ni una agulla i tots estan ja pendents de que comenci la festa. Paco Nadal, Hombre, preparat? Pau, quan de tenir sabore, el dimecres, el divendres perfectament no en tenien, i vull la tomatina. De festa en festa. De festa en festa. És que estem en el darrer dimecres del mes d'agost, la convocatòria especial per a tot el món mundial, perquè això per a tot el món mundial és la tomatina de Bunyol. Bunyol avui és el centre de l'univers, no? Estan tots així? I no podia faltar Canal 9, la Televisió Valenciana, que així estem un any darrere l'altre, oferint a tots els nostres telespectadors esta festa que s'ha convertit en una festa superinternacional des de que m'emprenguem 1945 en un dia com avui, o sigui, també un 29 d'agost, Fa dimecres, per més 67 anys. Compta els anys que fa, i des d'entonces fins ara, cada dimecres, bueno, aquell lapsus que hi ha que no se permetia, etc. Però a partir d'ahir, tots els anys, convocatòria obligada, en Bunyol, la tomatina. I tu enguany fas 20 anys retransmitint la tomatina. Bueno, jo no ho sé exactament. Eres un expert. He perdut el compte, però sí, a excepció d'un any o dos, me pareix, tots els que ha fet Canal 9, he estat jo fent els comentaris, acompanyat de molta gent i molts companys, per suposo que sí, com ara avui tu i la resta de companys que anem saludant al llarg de la transmissió. Anem a fer-ho, Paco. Nosaltres estem dins de l'Ajuntament, Sí. a resguard, però... Bé, de moment bé, Molt bé. però cuidado a l'eixida, Sí. Que te coneixen. Paula, mala de la tele, pom, tomateta que t'endines. Sí. Ja que no l'espai, Pau. Anem a començar, si te sembla, el recorregut a parlar amb tots els companys que estan al llarg de tota esta tomatina, podem dir? Al llarg del Tomatina, sí, recorregut. Mira, tenim a Àngel Hernández, que està al balcó de l'Ajuntament. Està en un balcó de l'Ajuntament, sí. Així